Una de Conchita Wurst. Però sabeu qui és el que canta? Qui? Michael Clarke, l'actor de La Milla Verde. Calla, calla. No. Jolín, Però si no se li havia dit. Estava d'esquenes. En les notícies passava que era un home. Quants negres en una esquena que paisen jo n'hi ha? Míralo, és enorme. Pues molts. Pues en internet fica que és ell el que està cantant. A veure si és Eugeni, que s'ha pigmentat i va fer els parts volent ser negre, que és la il·lusió de la seva vida. Mira. No sé si és el que Sigue diu cantant i Pepiu. s'ha de morir. Ja, quin bèstia és. No sé si és el que diu Pepiu o no. Però acaben de dir que s'ha mort. Qui? En sèrio? En sèrio? El actor està mort. Pepiu, mira, escolta. Ni de Godella ni de ningú. No, tu... Per favor, doneu-li un jabalí! Un jarabe, un jabalí. Que se mos mor en directe. Calla. Que puja l'audiència. Per favor. Escolta, ai, perdona. Pepiu, això Però és que tens el pit carregat, o no? Ja està. Escolta, Pepiu, tu tens les idees congelades? No me pases No vergüenza. tenir idees. Que carrega aquesta? No. Pneumònia. No deia ni idees, ja. De pneumònia en castellà no hi havia res, no? Escolteu, sí. Pepiu, mira, jo No t'he t'encares en mi. Sí, no, tranquil, si tens les idees congelades i si les vols tindre te'n vas a Canadà, que hi ha un concurs que vas a flipar. Pa congelar Endavant, què? pa congelar Idees. les idees. Idees. Mira,